Finalment ens queda aquest últim àmbit dedicat al gènere i clima, en el que intervindrà Ariadna Romans i Torrent de la Universitat d'Amsterdam amb una ponència titulada Una qüestió de temps, les crisis de l'aigua en l'escenari ambiental de Catalunya al llarg de la història en minúscules de les dones rurals. Us presento molt breument a l'Ariadna. Ella és investigadora i consultora en desenvolupament internacional, ciència política i filosofia. Va cursar el màster en Estudis de Desenvolupament Internacional a la Universitat d'Amsterdam, amb un treball de camp sobre l'impacte de la crisi de l'aigua en dones amb baixos ingressos a la ciutat del Cap, en col·laboració amb el Future Water Institute. També té un diploma en transició sostenible i gestió de l'emergència climàtica i dues llicenciatures en filosofia. Dues llicenciatures en filosofia a la UB i en ciències polítiques a la Universitat Pompeu Fabra. La seva trajectòria combina recerca i consultoria en institucions i projectes diversos, que van des de la Universitat d'Amsterdam, diverses institucions, l'Ateneu Barcelonès, per exemple, així com col·laboracions amb Utòpic i Africa Mundi. Actualment és investigadora júnior al Departament de Geografia Humana, Planificació i Desenvolupament Internacional de la Universitat d'Amsterdam. També és columnista i periodista a Via Empresa i Ètic Magazine i treballa en dos projectes editorials, un llibre de narrativa no ficció que es publicarà l'any que ve i un altre sobre ètiques hídriques previst també per al mateix any. Bé, sense més preàmbul, li cedeixo la paraula i l'encomano, això sí, ja ho sap, ajustar-se una mica aquests 25 minuts, 30 minuts. Endavant. Gràcies, Carlos. Tot això i no sé encendre un micro, està molt bé. Primer de tot, bé, és un plaer per mi estar avui aquí, sobretot perquè penso que hi ha moltes conferències o moltes trobades en les quals dius bueno, sí, el tema està bé, però aquesta realment el tema està molt bé i he après moltes coses de les persones que han compartit abans, llavors gràcies perquè és realment energitzant. Així que, bé, per començar aquest agraïment. Per què es titula Una qüestió de temps? Un estudi sobre crisi de l'aigua en l'escenari ambiental català i sobretot en perspectiva de gènere. Bé, doncs... Ui, això com va? No, ja t'encomanaria que fessis amb les fletxes. Perfecte. En primer moment, com ha comentat la Maria Antònia, les catàstrofes climàtiques no són una cosa que surtin com un bolet, sinó que són el resultat d'una sèrie de factors que no només tenen a veure amb el clima. I per aquest motiu, abans de començar a entrar pròpiament amb el meu tema, sí que m'agradaria destacar que, diguéssim, en els últims anys, com veiem, des dels 70 fins al 2025, del 70 al 2025, hem vist com hi ha hagut un augment de tot el que es consideren desastres, diguéssim, desastres naturals. Clar, el repte aquí és què categoritza com a desastre i què categoritza com a naturals. Perquè si considerem que l'ésser humà és natura, llavors tots els desastres serien naturals, però si considerem que naturals és purament per l'acció de la natura, aquí tenim un debat. Per tant, ja per començar a dir-vos que la conceptualització de l'estat de la qüestió ja té més preguntes que respostes. Llavors, el que ens fa veure aquesta gràfica, que era a nivell mundial, però també el que hem anat recopilant al llarg d'aquestes últimes dècades, és que és innegable que ens enfrontem a desastres ambientals creixents. Bé sigui per les previsions d'agents internacionals com l'IPCC, bé sigui per tendències que hem anat veient al nostre territori, bé sigui per, diguéssim, una més elevada consciència per part de les persones de l'efecte que té nosaltres a la natura i la natura a nosaltres, si és que som dues coses diferents. Llavors sí que veiem com que hi ha aquest moment de creixement. I de fet, aquí tornem a veure, per exemple, en el cas de les sequeres, com realment ens trobem en un món en què la cosa rara és no tenir un problema relacionat amb el teu clima o relacionat amb la natura. Ensenyar dades científiques així amb gràfics i amb colorets, a mi em sembla que sí que és molt gràfic, però sí que pot resultar a vegades una mica frívol, perquè, bé,
És a dir, què significa que, per exemple, Sud-àfrica sigui entre un 6,9 i un 10? No? Llavors, aquesta sensació, aquesta diguéssim, sospita de que anem a un sistema que cada vegada no només contribuirà més, sinó que generarà més desastres climàtics, conflictes ambientals, encara estem acabant-los de categoritzar tots. Llavors, el que ens fa conscients és que és un problema que ja no podem evitar. Aquí veiem, per exemple, les regions d'Europa en les quals hi ha més conflicte, més risc de sequera en els propers anys i veiem que nosaltres no estem exactament exempts de danys. Per tant, el que és ben important és que sobretot tinguem en compte que vivim en un moment en el qual els desastres, però també totes aquestes situacions, no només són molt presents i són una realitat molt més present del que pensem, sinó que van a l'alça. Què passa? Quan estem parlant de tot això i mostrem a la gent que les reserves actuals de les conques internes estan a més d'un 70%, és molt fàcil fer el comentari de però ara ja no hi ha sequera perquè tenim molts, els embassaments estan plens o els embassaments tenen dades com a mínim no alarmants. Però el que hem d'entendre, i el que justament la meva presentació vol destacar, és que no estem parlant, quan parlem d'un desastre hídric, d'un desastre en qüestions d'aigua, no estem parlant del moment actual, del moment precís, sinó que estem parlant d'una cosa que clarament és històrica. I per tant, per tal d'entendre un conflicte, diguéssim, un repte climàtic actual, no només ens hem de fixar en les dades actuals, perquè si veiem, diem, estem al 72%, més o menys ja està bé, sinó que el que hem de fer és entendre que hi ha uns factors que són endèmics, que hi ha uns factors que són, diguéssim, per acció humana o per conseqüència humana i que després també tenim una sèrie de factors que només ens els pot explicar la història. Llavors, abans d'entrar en matèria, em semblava interessant destacar aquestes qüestions. De què parlem quan parlem de sequera? Justament per aquesta, és a dir, en aquest gràfic veiem aquestes dades, però no sabem exactament què vol dir que hi hagi risc de sequera a un lloc. És a dir, analitzant quan plou o analitzant quins dies són més perillosos per quedar-nos sense aigua, això no ens respon a la nostra vivència social de la sequera, però tampoc ens respon de cap manera gaire creativa, diguéssim, a la possibilitat d'oferir-ne respostes. Llavors, quan parlem de sequera, en realitat estem parlant d'emocions, però també estem parlant de sensacions, diguéssim, en diuen efectes compartits, d'acord? I és com totes aquestes qüestions que no pots posar en una escala de l'1 al 10. És a dir, seria una mica estrany, es podria fer potser, però seria una mica estrany valorar el grau d'estranyesa que tenen les persones respecte al seu entorn o valorar la ràbia o frustració en qüestions climàtiques. S'ha popularitzat molt aquesta qüestió de l'ansietat climàtica, però això en realitat és una altra història i en cap cas és el que m'estic referint aquí, sinó que m'estic referint al fet que, com comentava per exemple el Ferran, el canvi dels paisatges afecta a les persones o la manera com veiem que el nostre territori canvia, de la manera com ens relacionem amb impotència, amb noves circumstàncies davant les quals tenim poca cosa a fer. Totes aquestes qüestions formen part d'una sequera. I no només formen part d'una sequera, sinó que són claus per determinar-me l'acció que hi podem tenir. A més, bé, això, pels que no ho coneixeu, és el cercle de la interseccionalitat. Llavors, quan analitzem una sequera, hem d'analitzar que no tothom parteix de les mateixes circumstàncies. Llavors, per exemple, una persona que no té la residència a Catalunya la viurà d'una manera diferent a les persones que tenen residència a Catalunya. Una persona gran no viurà de la mateixa manera la sequera que una persona jove. Una persona que viu en un lloc remot dels Pirineus no tindrà la mateixa experiència que una persona a Barcelona. I per tant, quan estem pensant en solucions, quan estem pensant en què podem fer davant del que tenim, hem de tenir molt en compte que hi ha moltes qüestions que influeixen en la nostra capacitat tant de ser responsables
com de ser resolutius. Per exemple, la riquesa. Si tu ets ric, tens molts diners, segurament tindràs més capacitat de resposta que una persona que no té tants diners. Però si tu ets una persona molt més educada, segurament tindràs més accés a informació que una persona que no. Llavors, la segona qüestió que m'agradaria clarificar abans d'entrar purament en presentar-vos la recerca és que durant molt temps, i aquí crec que estic una mica fent historioplaning o alguna cosa així, és que el temps no és lineal i tampoc circular. És a dir, fins ara hem estudiat el temps com a lineal, passat, present, futur, apa, ho tenim aquí ordenadet. Va molt bé, suposo, si ets professor d'història, perquè així ho pots tenir tot ben endreçadet, però això també genera que tinguem certes confusions o certes dificultats de ser flexibles a l'hora d'interpretar la història. I llavors et surten altres persones i et diuen no, és que el temps és circular. És a dir, hi ha un cicle, també molt hàbil pels professors d'història i professors d'història, que és que a vegades comencem aquí i això normalment ens ensenyen amb el cicle de l'agricultura. Ara fas això, ara fas allò, ara fas allò. Molt bé, però segueix sent una manera d'ordenar. Per tant, segueix sent una manera de posar les coses d'una manera fàcil, comprensible, però que al final també ens limita molt perquè moltes vegades passen coses al mig d'aquest cercle que no ens havíem esperat. Llavors, la manera com entenem el temps, la manera com ens relacionem amb el temps, també és bastant, jo diria molt, però aquí també podem entrar en discussió, és molt important a l'hora que tenim d'enfrontar-nos als desastres climàtics, perquè la major part de les vegades les coses no passen de la fase 1, la fase 2, la fase 3, la fase 4. Llavors, bé, aquí era tard a la nit i vaig decidir jugar una mica amb els diferents espirals. Llavors, com veiem, fins i tot si diem que el temps és una espiral, que és una qüestió que algunes persones, com filòsofs com Hegel o altres persones que han estudiat aquest tema en profunditat, veuen que, clar, que el tema de l'espiral també, és a dir, quan diem el temps és una espiral, podria ser qualsevol cosa. I aquí tenim tot d'exemples d'espirals que en realitat tots són espirals però no s'assemblen gens l'una a l'altra. Llavors, aquest gràfic es movia abans de fer-lo en PowerPoint, però bé. Llavors, els espirals també no són una cosa que es mou i es mou d'una manera estranya i no sempre la podrem encapsular en una mateixa forma. Per tant, tot això, el que vull dir és que el temps també és una qüestió que hem d'interpretar des d'una certa flexibilitat, perquè si no al final el que estem fent és generar unes expectatives que no respondran a la realitat, però perquè mai es respondran a la realitat, perquè la realitat és complexa. Llavors, en aquest sentit, els desastres lents són una conceptualització que ens ajuda a entendre millor la relació entre els desastres i la història a través de la variable temps. Ara bé, aquí estic introduint un concepte que és nou, és a dir, els desastres lents no l'he introduït. Llavors, alguns autors, Joyner i Orguera, Shepard, Knowles, Millington and Shiva, i suposo que ara n'hi ha bastants més, alguns autors van teoritzar el que era un desastre lent. El que vol dir un desastre lent és una desastre o catàstrofe lenta, però jo com que la paraula catàstrofe em sembla bastant catastrofista, prefereixo fer servir desastre, que tampoc és gaire més optimista, és un marc teòric que permet entendre un conflicte ambiental que en lloc de concebre un recurs natural com una entitat inerta que pot ser resolta mitjançant una mesura tècnica o un conjunt de mesures tècniques, l'entenen com un objecte complex construït entre la intersecció de sistemes naturals, imaginaris culturals, interessos socials i polítics i econòmics al llarg del temps. És a dir, aquesta conceptualització que potser, és a dir, en soc conscient, és una mica molt ampla, però aquesta conceptualització el que et permet és justament entendre el temps d'una manera molt més realista i molt més lligada a la seva naturalesa, si és que n'hi ha una. Llavors, la conceptualització de les catàstrofes lentes o desastres lents és força recent en l'àmbit acadèmic, però té un gran potencial per explicar justament aquests conflictes i sobretot, en el meu cas, ho he estudiat en la sequera. Per exemple, un cas que a mi em sembla bastant paradigmàtic de com explicar què és un desastre lent és el cas de Jakarta. Jakarta és la capital d'Indonèsia, si no vaig equivocada, vaig bé de temps, i Jakarta en diuen la ciutat que s'inunda. És una de les ciutats que s'inunda més ràpidament i jo tinc moltes ganes d'anar-hi abans que es converteixi una mica en un paraís submarí. Llavors, aquesta ciutat, si l'analitzem d'una manera
més neutral, podem dir que té una sèrie de problemes d'infraestructura que fan que s'inondi. Però el que no estem entenent quan veiem aquesta ciutat és que la ciutat en si té diferents construccions, hi ha edificis amb una gran solidesa i després hi ha molts assentaments informals. I en els propis assentaments informals hi ha moltes persones que treuen l'aigua de sota terra perquè és l'única aigua a la qual tenen accés. Llavors això fa que la terra es mogui i això fa que encara la ciutat baixi més de pressa. Clar, aquí si diguéssim que això es deu a l'alçada del nivell del mar o que això es deu a una infraestructura pobra per part de la ciutat, estaríem deixant-nos moltes coses perquè no estem entenent la realitat econòmica, la realitat social i la realitat política del país. La realitat política perquè, d'una manera graciosa si sou gent cínica, la ciutat de Jakarta ha decidit construir una altra ciutat en la qual traslladaran tota la ciutat per quan es posi en perill, diguéssim, la vivència en aquest territori. Llavors, bé, aquí ja jo crec que entrem una mica en ciència-ficció. Llavors, un altre cas que ens és més proper i que ens és més conegut és el cas de Venècia. Si diem que Venècia s'inunda o Venècia té risc d'inundació únicament per l'alçada a nivell del mar, ens deixem una gran complexitat, una gran capacitat de qüestions que en aquest sentit no seria oportú deixar de costat si estem buscant que, evidentment, la plaça Sant Marco no sigui la plaça submarina. Llavors, el cas català. Què passa al cas català? Al cas català ara mateix hem superat una sequera o un pic de sequera. Què passa quan superes un pic de sequera? Que la gent, tota aquella feina que ha fet de conscienciar-se sobre la importància de l'aigua, a la que tenim aigua, la consciència queda apartada i diem, ara la sequera ja no és el meu problema, ara anem a passar al meu problema següent. No és que la gent sigui irresponsable, és que la gent té molts problemes. Llavors, només pots donar una mica d'atenció al que et toca ara mateix. I aquí, una mica d'autobombo, vaig escriure aquest informe per un centre que es diu Oikia i és una mica de reflexió sobre què fem ara que la sequera s'ha superat. Si parlem des d'una perspectiva lineal, ara hem passat un pic de sequera i tirem endavant i fins la propera. Potser reformarem alguna cosa, potser farem algun canvi, però pilota endavant que nosaltres ja n'hem superat una. Si entenem que la sequera és un problema endèmic de la nostra regió, que no només ha causat la nostra situació com a país mediterrani o la nostra situació com a país que té muntanya, llavors podrem entendre molt millor com podem fer no només prevenir una sequera, sinó adaptar-nos a una realitat que segurament hem castigat. Aquí tots sou historiadors, tots teniu algun exemple al cap d'alguna realitat en la qual l'acció humana o alguna circumstància històrica ha afectat greument a la sequera. I si teniu dubtes sobre això, el Carlos ha fet un informe també molt interessant sobre el tema. Llavors, ja entrant en matèria, i aquí és, diguéssim, la meva contribució en aquesta sessió, l'any 2023, a la Fundació Josep Irla, em van deixar escriure sobre dones i sequera a la Catalunya rural, una perspectiva feminista. I bàsicament aquest estudi el que fa, aquí hi ha l'índex per si algú no se'l vol llegir, i aquí en aquest estudi bàsicament el que faig és posar en conversa la qüestió de l'escassetat d'aigua i sequera a Catalunya, la desigualtat de gènere i opressions sistemàtiques que passen a Catalunya però també passen a tot arreu, i la tensió entre allò que en diem ciutat i allò que en diem rural. Jo estic una mica en contra d'això de la divisió urbana-rural, perquè crec que ens perdem molts matisos al camí. És a dir, és una distinció una mica... És fàcil, és senzilla i fa que la gent ho entengui, però la gent és molt més capaç del que ens pensem. Llavors, a partir d'aquestes línies i fent servir marcs teòrics que ja existeixen, vaig començar a localitzar alguns buits a la literatura. Per una banda, hi havia una manca d'estudis més interseccionals i més centrats més enllà de la resposta tècnica o més enllà de la resposta política, és a dir, estudis que entenien aquesta diversitat. Sí que vaig trobar moltes persones a Catalunya que ja estan fent aquesta feina, per tant, no és res que m'hagi inventat. Llavors, en la qüestió de desigualtat de gènere, vaig veure que hi havia una manca d'estudis de gènere que tinguessin a veure la qüestió de la natura, la qüestió del clima, les qüestions més naturals i les qüestions més humanes, i sobretot que en aquesta intersecció, quan s'hi afegia la perspectiva de gènere,
sempre hi havia una renúncia a una, no? O sigui, o ens centràvem únicament en un tipus de dades o en unes altres. No hi havia com un estudi que unís aquestes tres branques. I després, evidentment, amb l'atenció a ciutat rural, que us vinc a explicar, normalment els estudis urbans reben molta més atenció per una qüestió que hi ha més gent, que jo crec que no és veritat, però bé, són altres debats en els quals no entrarem. Llavors, la pregunta més típica que vaig rebre quan estava fent aquesta conceptualització d'aquests tres marcs per posar-los en conversa, aquest informe el vaig fer a partir d'entrevistar a diferents dones que es consideraven dones rurals, és a dir, per no generar unes etiquetes excloents, vam decidir que entendríem com a dona rural aquella persona que es considerés una dona rural. És una mica un argument tonto, però ens salvava d'excloure a persones que volien participar o a persones que potser tenien una realitat una mica diferent de la resta d'entrevistades. Llavors, a partir d'aquestes 28 entrevistes a dones rurals i a persones que han treballat en algun moment la qüestió rural, la qüestió hídrica o la qüestió de gènere a Catalunya, vam arribar a una sèrie de conclusions que ara us mostraré. Però crec que la primera pregunta que jo sempre rebo quan ensenyo algú l'informe és: però la perspectiva de gènere és realment important per entendre com la sequera afecta el cas rural català? I llavors he fet altres presentacions, de fet, Carlos, això ho hem modificat una mica des de l'última vegada que vam parlar del tema, i és que explicar-ho teòricament és una mica estrany, però crec que hi ha exemples que ho mostren molt clarament. I un dels exemples és el cas de la plantació d'arbres de la Carme. La Carme és una de les dones que vam entrevistar i ella, el seu pare va morir i va heredar, els tres germans, una noia i un noi, van heredar un camp d'arbres. No em vull equivocar, però la Carme viu a la vora de Valls. Després us dono la localitat exacta. Llavors, la Carme, el seu germà, que era l'hereu, estava estudiant a Barcelona, estava treballant d'enginyer, i es van quedar les dues noies amb el camp d'arbres. Al ser el camp d'arbres del pare, hi tenien certa estima i ho volien preservar i consultar. Què passa? El pare només va ensenyar com es gestionava la plantació d'arbres a l'hereu, al fill, i per tant, ella i la seva germana es van quedar soles amb una plantació d'arbres davant de la qual se l'estimaven molt i tenien molt d'apreci, però no tenien ni idea de com gestionar aquella arbreda. A més, jo això no ho sabia, però els arbres, si es moren un any, tardes 5 anys a tornar-los a posar en un punt òptim, amb la qual cosa es van veure absolutament estressades, preguntant a veïns, demanant ajuda a professionals per com mantenir aquell camp d'arbres i, a més, en una situació de sequera, que llavors tenien no només les restriccions de coneixement, sinó les restriccions d'aigua. Un fet tan tonto com el fet que el coneixement s'enviava a l'hereu va fer que hi hagués dues dones davant d'un camp d'arbres sense saber absolutament què fer i amb una impotència molt gran de pensar que perdrien el llegat del seu pare per una qüestió de coneixement. I jo crec que, com aquest cas, també tinc altres casos, però crec que, bé, si algú té molta curiositat els puc explicar després, però hi ha altres casos que ens mostren que la relació entre aigua, dones i terra, aigua, dones i territori, s'ha mantingut al llarg del temps. Aquí m'agradaria destacar, per exemple, la recerca de la Rosa... Sí, perdó. La Rosa Canela, sobre la seva recerca al safareig a Catalunya i la recuperació d'aquests espais d'aigua en els quals hi havia aquest intercanvi entre dones en entorns potser una mica allunyats els uns als altres i com aquell espai era realment no només un espai per rentar, sinó també un espai de socialització, un espai on s'intercanviaven coneixements i un espai que s'ha perdut perquè, a veure, a tots ens encanta tenir rentadora a casa, jo ara no dic que hem de renunciar a la nostra rentadora, però que sí que són espais que contenien molt de coneixement local, que és el que venim a fer avui aquí. Llavors, aquesta investigació i sumada a aquesta conceptualització del desastre lent
ens expliquen que assumir allò irrecuperable mentre es lluita per recuperar el que tenim por perdre és realment una tasca complicada. A més, hi ha molt de coneixement local, com per exemple el coneixement del safareig o com el coneixement de com diguéssim, mantenir aquella arbreda, és un coneixement que quan es perd o quan es posa en risc genera un cert dol, genera una sensació de pèrdua forta en aquella persona que necessitaria aquell coneixement o que fins i tot voldria reconnectar-s'hi. Hi ha coneixements que, com molt bé han explicat els companys abans, hi ha coneixements que sí que s'ha fet molta tasca d'arqueologia i de mantenir i d'arxivar, però hi ha coneixements que es perden si no es transmeten i si no intentem mantenir-los. I llavors també, evidentment, la pregunta és amb quins recursos o de quina manera seria la millor manera de mantenir aquests coneixements. És a dir, si el pare hagués explicat el coneixement dels arbres a tots 3 fills per igual, potser tampoc s'hagués mantingut. Encara que aquí clarament hi ha una distinció de gènere, també hem de dir, ostres, de quina manera podem continuar fent circular aquesta qüestió. I aquí poso un exemple que no té res a veure, però que sí que crec que és un exemple que ens mostra que és possible, que és la iniciativa Cantut, que és una iniciativa que està recopilant i, diguéssim, fent una mica d'arqueologia de les cançons populars a Catalunya i de quina manera entrevisten a moltes persones amb les cançons populars i estan fent una gran tasca de crear un repositori de totes les cançons que si no les preservem acabaran perdudes. Per què no fem una cosa similar amb els coneixements que tenen a veure amb la resiliència hídrica? Per tant, les tesis i primeres conclusions, i sé que estic al límit, una sequera és un desastre lent i un desastre silenciós. El fet que no sigui un tornado o no sigui una cosa molt forta i molt sòrdida fa que moltes vegades no prenguem consciència que encara que ens trobem en un bon moment, segueix sent una qüestió complicada. La nostra concepció del temps és clau per generar respostes davant l'escassetat d'aigua i la sequera perpètua en un territori tan àrid com ariditzat, i les dones i altres col·lectius que s'han silenciat al llarg del temps per la seva poca atenció, tant sigui per qüestions socials, polítiques o econòmiques, tenen o poden tenir una gran capacitat de resposta o com a mínim brindar més informació sobre de quina manera podem respondre a aquests desastres lents, aquests desastres que mica en mica van entrant al nostre territori i que fan que en algun moment sorgeixi un pic, però que també fan que en el moment de bonança no donem tanta importància a aquesta qüestió. Moltes gràcies a tothom i si hi ha preguntes estaré encantada de respondre-les.